Shalom. Avui us plantejo una pregunta. Per què en la Torà o en els escrits sagrats del judaïsme no apareix mai la paraula romanticisme? Ara intentarem veure una explicació de per què això és així. Intentarem definir la paraula amor des d'uns termes jueus. La visió general de l'amor ha sigut una visió romàntica, una visió immadura, una visió infantil pràcticament. Ha sigut que l'amor és rebre. L'amor és rebre estimació, l'amor és rebre béns materials, bones paraules, lloances. L'amor, en definitiva, s'ha vist com una cosa egoista, de rebre, de receptor. Aquesta és la visió, com he dit, immadura i infantil. Hi ha una visió una mica més avançada de què és l'amor, que seria la visió que adopta l'adolescent. La visió que adopta l'adolescent és que l'amor és donar. L'amor és donar la teva capacitat de modificar el món al servei dels altres. Està molt bé aquesta visió. Però jo crec que la visió jueva de l'amor va més enllà d'això. I és una visió madura de què és l'amor. L'amor, segons el punt de vista jueu, és allò que fa el pare però ensenya a caminar al seu nadó, que el té agafat de la mà i suaument el deixa anar perquè camini pel seu compte. El deixa lliure perquè tingui el seu espai. I és que, en definitiva, l'amor autèntic, l'amor de la Torà, és donar, però sobretot donar espai a l'altre. Shalom.